Laura, on vas tan d'hora? Doncs, bon dia. Me'n vaig a treballar ja Carinyo. amb la Mariona. Bon dia, però tan d'hora? És que no entenc per què t'aixeques tan d'hora. Laura, amb el teu estat has de fer repòs. No pots estar... Me'n vaig al quiosc. Com vols que vagi? Home, ja, però has de fer repòs. Amb el teu estat no és bo. Que no, aviam, que no saps que en Guillem em va donar l'alta ahir. Clar, sí que ho Ja sé. estic bé. A més, aquí, tancada amb aquestes 4 parets, em cau el món a sobre. Home, ja, De però... veritat, em trobo bé. Laura, hauries de fer més repòs. Ja sé que en Guillem t'ho va dir, però, bueno, si és així... No, a més avui la Mariona em necessita i... Bueno, Jo que li ha de venir un proveïdor i necessita que jo estigui pels clients i que ella pugui xerrar amb ell. clar. Bueno, i què? Com portes el tema amb el Gabriel? Perquè jo ahir a la nit vaig veure que no us dèieu ni paraula. Algú passa, Laura. Està insuportable. És que salta per res. Vaja. Estem fatal. I la boda què, pues? La boda aquesta és l'altra. Tot ho he de fer jo, així no podem anar enlloc. Bueno, per la boda no et preocupis, que jo t'ajudaré en tot el que calgui. I ja saps que pots comptar amb mi, carinyo meu. Bueno, i ara què fem amb el tema de que t'he d'explicar una cosa. Una cosa molt important, Laura. Ui, ui, ui. És d'en Quico. Paulina, que ens coneixem, què passa amb en Quico? Mira, ahir em va portar a sopar a Girona. Tota la nit em portava per Girona agafats de la mà. Mare meva. Em diu unes coses. Ai, Laura. Paulina, no t'estàs enamorant del Quico? Mira, poder sí, però no crec que t'importi. I... Home. Pues no te fiquis a la meva vida, eh? I saps què et dic? Que ara mateix et deixo aquí i me'n vaig a la bugaderia. Bon dia. Si fa 2 dies que us coneixeu. És igual, Laura, amb la meva vida faig el que vull. Aquest cafè està boníssim. Sí, doncs és el més barat que vaig trobar al súper. Què? Vas ja cap al cap? A veure què em depara el dia. Molta feina. La feina no, en Guillem. Què et passa? Que és massa estricte? Bueno, piques, però bueno, ho sobreporto. Per cert, Mariona, segueixo buscant caseta aquí a Santa Paula. En quan pugui marxaré amb la Bet. No tinguis pressa, dona. Jo estic sola i la casa és prou gran per les 3. No sé per què busques casa si estem vivint també aquí les 3 juntes. No sé, tu necessites la teva intimitat. I jo no vull abusar de la teva confiança, eh? Ai, no siguis tonta. Ai, per cert, t'haig d'explicar el que em va passar l'altre dia quan sortia del súper. Explica, explica. Em vaig topar, mai ben dit, amb un tros d'home tan simpàtic. Em va dir que tinc un somriure preciós. Ui, no te'n fis d'un home que no et coneix i et tira piropos. No sé, em va captivar la seva simpatia. Ah, sí? Com se diu? Bon dia. Hi ha xampús que no el trobo. Ves a la meva habitació i agafa el meu. Ho sento, Mariona. Se'm va descuidar de comprar l'altre dia quan vaig anar al súper. No passa res, dona. Ostres, que tard. Me'n vaig. Bueno, fins després, eh? Fins ara. Noies? Què? Quina hora vas arribar ahir? On vau anar? A ballar. Hi ha torrades? Sí, ara te les faré. Però escolta'm, com és que vas sortir si no tens un duro fins que no cobris? L'Eva, aquesta bona tia que em va convidar al sopar i a ballar. Me'n vaig a dutxar, que arribaré tard al cafè. Ja et faré jo les torrades, que abans de marxar, que avui ja vaig de tard. Per què són aquests cafès verds? Per la taula 2 de la terrassa.
parell de ciclistes que fan la ruta de l'Empordà o alguna cosa així. Semblen francesos, però són que tenen. Així, el de la terrassa està tot a punt. Bé, ahir vaig conèixer el teu pare. El meu pare, on? Aquí al cafè? No, jo estava a la parada amb l'Eva i es va presentar dient que era el teu pare. Jo pensava que estaven separats els teus pares. És que és una llarga història, però no en vull parlar perquè em poso d'una mala llet. Bueno, canviem. Canvi. Ui, hauria d'anar fins al banc a fer canvi, perquè amb el bitllet que tinc és molt... Jo, si vols, tinc canvi. D'on te'ls has tret? Em pensava que no has cobrat encara aquest mes i em vares dir que estaves escurada. Sí, és que ara el meu pare em vol comprar a base de diners. Però ja t'he dit que és una història molt llarga. Vaig fora a servir aquests cafès quan es refredin. Bon dia! Ostres, no sé per què, però sempre que quedem amb tu, em sembla que em deixaràs penjat. Sóc un home de paraula, jo. Tot i que, com et vaig dir, m'has de guardar el secret. La Laura no pot saber que tu estàs aquí. Tranquil, que hi ha bons socis a aquest negoci. I jo, amb aquestes coses, aposto fort. I més si hi ha calés pel mig. Bons socis, dius? És que n'hi ha més d'un? Un negoci d'aquestes mesures necessita d'un bon equip. Espera, que te'l presento. Hola, noi, benvingut. Ostres, la teva cara em sona. Tu has estat per aquí al poble, no? Sí, però de pas. Tu no ets el marit de la Laura? No, som parella en el matrimoni. Ah, vostè perdoni. Deixem-nos de formalitats. Hem quedat amb l'amo del terreny, que ens el vendrà, per buscar-hi ubicar el negoci dels cotxes. A un poble com aquest no ho sé si ben bé funcionarà aquest negoci. És tan tradicional. Un negoci de cotxes de segona mà i de xatarra sempre dona sortida, eh? Per cert, de portes enfora, Gabriel, en Quico serà l'únic responsable del negoci. Jo no hi tindré res a veure. T'ha quedat clar? Sí. Bé, jo i l'Artur, esclar, eh? Ostres, l'Artur també hi participa? Sí, l'Artur també. Home, Guillem, sí, sóc a Santa Paula. Em podies haver dit que marxaves. Sí, jo també t'ho podia haver dit, clar. Però, fill, és que em truques tan poc. Bueno, vale, no em molesto més. Vinga, escolta, que quan vinguis em truquis i jo ja miraré de combinar-m'ho. Aviam si ens podem veure, val? Un petó. Sí, vale. Vinga, que t'estimo molt. Va, una abraçada. Adéu. Hola, Roser. Què Hola, fas per Laura. Santa Paula? Que vens d'incògnit o què? Sí, mira, he vingut a veure en Guillem, però resulta que en Guillem no hi és. Està en un congrés a Londres per un assumpte de l'Alzheimer. Ah, i no t'anavia a dir res, segur. Doncs la veritat és que no, és que jo volia donar-li una sorpresa amb ell, i la sorpresa me l'he endut jo. Vaja. Però bueno, què em dius del teu embaràs? Doncs bé. Ja m'ho va dir en Guillem. Sí, Bueno, mira. et felicitats, eh? Doncs merci, Roser. La veritat és que la panxeta va creixent, mira. I després tinc la boda, aviat. La boda? Sí. Suposo que m'invitaràs, no? I tant. La primera. Home, Laura, és que me'n recordo quan eres una nena. Fa 2 dies, i goitara Ja. hi ha una dona amb la teva amb el teu fill o filla, el que sigui. Com passa el temps. I el pare, què hi diu? El pare, ui, em sembla que hem de parlar molt tu i jo. Què dius? T'he d'explicar moltes coses. Però abans, què et sembla si et presento la meva companya? Estupendo, perquè tu ja saps que a mi m'encanta saber tot lo nou de la gent del poble. Clar que Bé? sí, va. Vinga. Vinga, que te'l presento.
Bon dia, Margarita! Hola, Paulina, mira, estava pensant que haig de passar un moment per la bugaderia, que tinc unes camises que m'hauràs de repassar, me'ls aplanxes i me'ls acuses ja t'ho he fet una costura. Però és que no tinc temps, no sé com deixaré perquè no tinc temps. Bueno, quan vulguis. Ja saps que allà estic i faré el que sigui. Te les cosiré, te les planxaré, el que vulguis. Ai, per cert, avui sí que necessito un cafè ben carregadet. Però bé, Vale, ja te'l fort, faré, ben fort, ja te'l faré fort. Ai, quina pinta, quins atrapants. Saps què? Porta un d'aquests i el cafè, seco un moment a la taula, eh? Doncs ara t'ho porto, Que tinc Paulina. una estoneta. Quina flor tan maca que acabo de trobar-me. No pot ser de debò. Quico, però què fas aquí? Em pensava que hasta d'aquí 15 dies no ens tornaríem a veure i que estaves a Besalú. És que no podia passar sense veure't. M'estic a un hotel de Girona dels més luxosos que hi ha. Caram, com t'ho muntes, tu? Carai. Sí, Paulina, Ai, merci. teu entrepà i el teu cafè. Merci, carinyo. Què, no t'alegres de veure'm, Margarita? Què? Què tornes a fer aquí un altre cop? He vingut a donar-vos notícies i explicar-vos-ho jo directament. Home, Margarita. Bueno, doncs, aviam, digues això que havies de dir, tan important. Doncs que el negoci va en marxa. Els teus diners, Paulina, ja han estat invertits. Paulina, ja has invertit, tu? Ai, Margarita, en Quico és un home de paraula. Exacte. I hi ha hagut uns petits reajustos, però el negoci està reorientat. Però no passa res. Podem parlar un moment, tu i jo, Paulina, soles? Margarita, ara no, sisplau. És que vull marxar amb en Quico, que he de parlar d'aquest tema del negoci. Després, més tard, ja vindré. No et preocupis. Anem, Quico? Anem, Paulina. Anem, carinyo. Fins ara, Margarita. La veritat és que la Laura és un tresor. Costa trobar gent així tan volcada a la feina, eh? A mi m'ho dius? El temps que fa que la coneixo val un imperi. Noies, que estic aquí, sisplau. Perdoneu un moment perquè vaig a saludar la Dolors, eh? Fins ara, noies. Adéu, maca. Encantada de conèixer-te, eh? I ens anem veient. Igualment. Adéu. Adéu, Roser. Mira qui tenim aquí. Home, una abraçada, no? Oh, clar que sí, vine cap aquí, què tal? Com vas? Molt bé. Què fas per aquí, Santa Paula? Que no recordes que hi tinc un fill? I que com sempre no hi coincidim? No hi és, en Guillem, a Santa Paula. No, està fora. Però bueno, ara el que vull és parlar de tu. Aviam, allò que tu saps entre... I aquí, de l'Artur? Sí. Ai, allò va ser una nit boja. Des de com ho vas explicar no he deixat de pensar-hi. Allò va ser una nit boja de Nadal. Cap importància, res d'importància. Home, Dolors, no em diguis que no té importància. Que és un home casat o ja no ho és. Mira, la Francine no en sap res. Vaja. I val més que segueixi així. Escolta, per què no anem al bar de la Margarita i dinem plegades? Per mi fet, estic sola. Sí? Sí. M'ajudes a recollir la parada? Oh, està fet, vinga. Doncs els teus cafès. Merci. Bé, m'ho vaig passar molt bé l'altre dia quan vam sortir. No m'ho havia passat tan bé com l'altre dia. Necessitaves de la meva companyia, eh? És conya. Jo també m'ho vaig passar molt bé amb tu. El local aquí on treballes és molt xulo, el 2+2, no? Sí, però bueno, aquest nom no li hem pas gaire ben fort. I aquest nom es diu Puticlub. El que dius, si hi havia parelles i tot. Aquesta gent de Santa Paula és més carca. Sí, però aquests carques els hem de mantenir ben allunyats. Bueno, anem parlant per WhatsApp, aviam si tornes a passar, que ara tinc feina. Molt bé, vale? vinga, ens veiem, guapi. Adéu. Quina sorpresa! Passa, passa. Perdona, espero que no et molesti que m'hagi presentat així, a casa teva. La Laura m'ha indicat que vius aquí i ben bé no s'ha sorprès gaire que li preguntés per tu. Li has explicat lo de la nostra topada al súper? Bé, perdona. Deus pensar que sóc una boca moll. No, dona, no. Ai, ostres, no t'he dit res. Vols prendre alguna cosa? No, no pateixis. Vinc de l'escola i he fet cafè amb els de l'AMPA, que tenia reunió amb ells. Res, una cosa informativa.
Bé, ja que es deu aquesta visita a casa meva. Com ja t'he dit abans, espero que no t'hagi molestat que m'hagi presentat aquí. No, home, no siguis tonto. Va, vine, anem a seure. Veuràs, Mariona, la veritat és que l'altre dia em vas cridar molt l'atenció. Ets una noia molt simpàtica i espontània. I això que vaig quedar amb el quiosc, però no m'hi havia fixat mai. És ben bé que de vegades tenim persones meravelloses al costat i no t'hi fixes. Carai, quin piropo. Em posaràs vermella. No, però què collons hi fas tu aquí, tio? Què passa? Que és que ara em seguiràs fins a casa meva i tot i què? Perdona, que us coneixeu? Àngels, no tenia ni idea que vivies aquí. Ha estat pura casualitat. No sé què et passa tu últimament amb mi, però tot és pura casualitat, no? Hola, m'he perdut res. No hauries de deixar entrar estranys a casa, Mariona. Va més que marxi. Abans no digui un disbarat. Sí, marxa, marxa. Adéu, Mariona. Marxa, marxa. Adéu, David, ho sento. Àngels, què tens? Però què carai et passa? I aquesta és la meva història. La Diana és de França, amb ganes de tornar. I l'Hèctor vés a saber on para. Has tingut una vida que no t'has avorrit pas, Qui, jo? No. I tu? Això, els teus pares estan afectats, no? Ara ja no. Al principi vivíem els tres a Colera. Es va morir l'àvia i de cop un dia la mare em va dir que fes la maleta que marxàvem de casa. Jo sempre els veia discutir, però tampoc sabia per què. I aquí amb la teva àvia? Què va tenir a veure amb la separació dels teus pares? Una malaltia d'aquestes rares que no tenen cura ho va passar molt malament, pobreta. I una pregunta, com és que el teu pare torna a viure aquí a Santa Paula? Jo què sé, però començo a pensar que és un home d'aquests obsessius. Carai. Ja sé que és tenir una família trencada i una separació. La meva mare va separar-se del meu pare, en José. Va tenir problemes amb el joc i me la va plantar. Era addicte? Bueno, sí. Ma mare el va plantar. Jo després em vaig quedar embarassada, tan jove que era. I la ruptura amb l'Hèctor. Quina merda. Ai, sí. És tot una bona merda. Ai, Margarita, la veritat és que t'ha quedat molt bé aquest local. Es veu que has sabut invertir molt bé els cèntims que et van tocar per la loteria de Nadal. Sí, m'ha quedat molt bé i la veritat me va molt bé les coses i estic molt contenta. Doncs mira, jo diria que es mereix un brindis. Salut, vinga. Per les tres. La Margarita sempre tan positiva. Però i tu, Roser? Tu molt preguntar per als altres, però com te van les coses a tu per Ronda? Perquè tu estàs allà a Ori ara. Doncs molt bé, la veritat. A Barcelona m'hi agrada molt de viure. Però mira, vaig decidir fer un canvi total de tot, d'aires i de tot, completament. I, bueno, tinc una petita consulta allà i la veritat no em puc queixar, Molt bé. Doncs mira, Roser, d'aquí 3 setmanes faig els 65 anys. Què dius ara? I vull fer una gran celebració amb tots els amics de sempre. I espero comptar amb tu també. Compte amb això, Compte. Ai, quina emoció. Hi ha 65 anys. Faré tots els possibles per ser-hi, No m'ho voldria perdre per res del món. Home, Roser, un event així no passa cada dia. No, la veritat és que no, I tant que sí, que hi serem. Escolta, i per cert, el bar el portes tu tota sola? No, m'ajuda una noia, la Bet, que ara viu aquí a Santa Paula amb la seva mare, però resulta que també hi viu el seu pare. I què tal aquesta mossa? Mira, fins ara no havia tingut cap problema, però la veritat, no sé, hi ha alguna cosa que no... Ahir em va passar una cosa molt rara. Quan vaig tancar la caixa em faltaven 200 euros. Que te'ls ha pispat? I la veritat, no ho sé ni sí ni no. Vaja. Ai, si vols acusar d'alguna cosa, fes-ho amb proves. No ho sé, però aquest dematí, quan he hagut d'obrir la caixa per anar a descanviar, per anar a buscar canvi, m'ha tret un bon feix de bitllets de la butxaca. Quan encara no ha cobrat el mes, i fa 4 dies em deia que estava escurada. Margarita, però... I si t'has equivocat i acuses en fals? Ojalà m'equivoqui, Dolors. Ojalà m'equivoqui.
que la Margarida. Paulina. Hola, Laura, mira, et presento en Quico. Ah. Ell és aquell noi de Besalú, com et vaig dir. I ella és la meva neboda, la Laura. Us presento. Ah, doncs encantada. Igualment, tens una neboda ben guapa. Ben bé podria ser la seva tieta. Home, esclar burro, però no em posis vermella. Ai. Paulina, podem parlar un moment? Bueno, sí. Quico, per què no m'esperes allà al bar del Pont? Allà a la terrassa. Després vindré i farem el vermut. Et sembla bé? D'acord. Després vine tu, Laura, també, que farem un vermutet. Sí, el vermut ja estic jo. Laura, què tens? Et trobo molt tensa. Però, Paulina, que no veus que estàs fent el ridícul? Ridícul, dius? Home. Que sí, que no veus que aquest home és un cantamanyanes. Te n'has donat compte o què? Mira, nena, abans de ficar-te a la meva vida, controla la teva. Que entre l'embaràs que li estàs ocultant al Gabriel i no sé si sabies que s'ha associat amb l'Esteve. Vaja pla que tens. Però què dius? Ni que dic ni que res. Que fes dissabte a casa teva. Que la dels tamís ja sabem nosaltres fer-ho. Però què dius de dissabte? Què dius? Què dic? Desvarieja. Que em deixis tranquil·la d'una punyetera vegada. Que ara que he conegut a l'home de la meva vida, ni tu ni ningú m'espatllarà els plans. Així és que adeu. Ai, doncs adeu. Gabriel! Bueno, això és l'últim que quedava a la terrassa, que gairebé he tingut que fer fora amb en Quico i a la Paulina, que no marxaven. Ai, aquesta s'ha begut ben bé l'enteniment. Jo per mi que li han rentat el cervell. Aquest home no veu que aquest home només va a estirar-li els cabells. Veig que no et cau gaire bé. Ja s'ho faran. Allà ells. Bet, te volia preguntar una cosa. Sí, digues. És una cosa molt personal i no voldria fotre la pota. Vols que et confessi alguna cosa de l'Eva? No, això de l'Eva ja és una altra cosa a part. M'has agafat cèntims de la caixa, tu? Què? Què estàs dient, que t'he robat? No vull dir això, jo no he dit això. Ahir, quan vaig tancar caixa, me faltaven 200 euros. I aquest matí, quan he dit lo del canvi, m'has tret el cèntim d'un bon grapat de bitllets de la butxaca. I clar, he pensat que tu encara no has cobrat i em vas dir que estaves pelada. Mira, Margarita, de mi pots pensar el que vulguis, però jo no sóc cap lladre, Ja n'he tingut prou per avui. Bet, no, espera, parlem. Bet, per favor, espera't. Hauré de pensar que només ets home quan estàs entre paperassa. Clara! Sí, últimament vaig molt de bòlit. Massa feina. Has de descansar. Sí. Seu, sisplau, seu. Bé, només un moment. Vull pujar a la meva habitació i descansar. Em prendré un bany de salts per relaxar-me. Jo també estic estressada. Què tal per la Miels? T'hi sents còmode? Sí, tinc un bon equip. Són gent jove, fresca i, sobretot, molt dinàmica. I tenen un jefe que treu el sentit. Sisplau, una copa del millor vi. Gràcies. Haig de confessar que tinc la sensació de que no podia haver posat la Miels en aquest negoci a millors mans que les teves. Sí, oi? No vull ser modesta, però crec que ha sigut un bon fitxatge. Per cert, no tornes a casa? La teva dona deu estar catrina, si no et veu al pèl. La Francine no sap res del 2+2. Oh! Negocis secrets. La Francine no voldria de cap de les maneres saber que jo sóc el propietari d'un bordell. S'ha de ser honest en la parella. La mentida mata la relació, Perquè teniu una bona relació, no? Sí, bé, no em puc queixar, és normal. No he sentit això mateix, jo, al poble, a Santa Paula. Crec que no esteu passant pel millor moment.
Bé, com totes les parelles tenim els nostres alts i baixos, però vaja, res que no es pugui solucionar. Ah, ja. Per què no puges amb mi a l'habitació, a la meva habitació, i xerrem més tranquil·lament? Tinc unes idees sobre el negoci de la Miels que volia comentar-te. Si tu vols, esclar. A la teva habitació? Sí. Que sigui una ampolla de cava del millor. I ja puges a la meva habitació. Fet. Pol, quina sorpresa! Ostres, i ets a casa? Sí que heu tancat d'hora, no vull al quiosc. Doncs sí. Què? Ja saps que tractes amb el teu nou negoci? Uf, veig que avui toca discussió de negocis, eh? Em penses respondre mentre estàs mirant aquí el diari? Sí, quan et poses pesada... Mira, sé que m'ocultes coses. Sé que t'has associat amb l'Esteve. Digue'm si m'has fotut aquesta punyalada per l'esquena. Veuràs, Laura, tot té una explicació. Jo els tractes els vaig fer amb en Quico i avui, de cop i volta, me n'he assabentat que l'Esteve estava darrere de tot això. És que no en sabia res. Ai, esperes que m'ho cregui. I tot i així, tu tires endavant, fantàstic. Ets un miserable. Laura! No em toquis, hòstia. És en José Galvez, Margarita. Si és el meu exmarit? És que uns Mossos meus, companys, m'han dit que... Bé, l'altre dia el van trobar mort, Margarita. Com? L'han trobat sense vida? Mort? Tila. Gràcies. Va, t'ajudarà a tranquil·litzar-te. No sé com ha pogut vindre fins aquí. Què tens amb aquest home? De què us coneixeu? Que de què ens coneixem? Aquest bandarra és el meu ex. El teu ex? És una història molt llarga d'explicar, però te la resumiré. Mira, nosaltres ens vam separar quan es va morir la meva sogra, la Doris. Ell em va fotre fora de casa. I l'altre dia me'l vaig trobar al quiosc i em va dir que venia a recuperar la seva filla, a la Bet. Que fort, no? El més fort és que després de tot el que ha passat, jo encara l'estimo. I no li diria que no si em digués de tornar. Tenim una filla. I jo sé que ella ha vingut. Tant com per ella, com per mi. És que si no, per què em segueix a tot arreu? És que ha vingut fins aquí a casa. Sí, tens raó. Saps què? Em vaig a posar el pijama i aquesta tarda m'escarxofo aquí i a veure pel·lícules Disney. Què carai. Déu meu. El David és el d'eix de l'Àngel. Ara sí que l'ha cagat.